Si el Partit Popular s'oposa a desclassificar totalment el guix, Unió Mallorquina opina el mateix. Els regionalistes que estan estudiant la proposta dels populars s'aposten per construir també unifamiliars. Tant el Bloc com els socialistes consideren una aberració urbanitzar uns terrenys que poden ser declarats patrimoni de la humanitat. Compatible absolutament amb el que hem aconseguit aquest darrer any, que crec que és a dir, hi ha un argument més encara, que és el tema de la Serra Tramuntana com a patrimoni de l'humanitat. És completament incompatible. Vull dir, fer un nucli de població com està, com volen fer ja, siguin unifamiliars o plurifamiliars, no va en la sintonia de la serra. Escorca té altres llocs per créixer, per exemple, Son Massip, que té un 75% de solars sense edificar. Per tant, aquest argument de que Escorca, la gent que hi neix, hi ha de poder viure tota la vida, està garantit per molts anys. A la costa també s'apliquen mesures proteccionistes. Demarcació de costa s'ha decidit actuar i reduir la presència de xivius a la platja d'Estrenc, ja que és una àrea natural protegida. Dels 6 establiments que hi ha actualment, Costa té la intenció d'eliminar-ne 2, que assegura que són els que causen més impacte ambiental. Les mesures, però, es prendran en vista a l'any que ve. Les famoses festes organitzades per El Último Paraíso han estat un dels elements desencadenants perquè Costa es vulgui reduir el nombre de xivius a la platja d'Estrenc. Assegura que aquest tipus d'establiments dificulten el desenvolupament del sistema dunar. Fa 2 mesos que es van iniciar les reunions amb l'Ajuntament de Campos. La intenció de Costa és esbocar els 2 xivius de més impacte. El consistori s'hi resisteix, ja que ingressa fins a 1,5 milió d'euros per aquestes concessions. De cara a l'any que ve, l'acord amb Costa va ser que... Se faria per part d'un tècnic de costes un estudi de tot el conjunt per saber quina seria la millor decisió pensant en el que és la platja i les concessions. En la possibilitat o no de que les concessions puguin ser per més d'un any, de que les construccions que hi hagi se puguin haver de llevar i se posin construccions o xiringuitos desmuntables. Enguany s'haurà de negociar com fer compatible la protecció de la platja amb el que des d'Unió Mallorquina es considera una de les poques fonts d'ingressos de l'Ajuntament Campaner. Són un ingrés essencial pel pressupost municipal. Sense aquest ingrés, quasi que podrien tancar l'Ajuntament si no el tinguéssim. Per altra part, considerant que tant a xiringuitos com a hamacs són uns serveis. Un dels primers acords ha estat limitar l'horari de l'Último Paraíso fins a les 6 de l'hora baixa. La redacció del Pla d'Ordenació de Recursos Naturals també afectarà les negociacions, ja que delimitarà les àrees naturals més sensibles. Els d'Estrenc no són els únics xivius que corren perill. Al mateix municipi de Campos, però a Sant Ràpita, els propietaris temen per la supervivència dels seus negocis. Convertir-los en instal·lacions desmuntables creuen que no és una bona opció. Has de comptar que serà un xiringuitet de 20 metres quadrats, en màxim en 2 taules de fora. I no ho sé, el que hi haurà, l'efecte que se farà és que s'adurà, si la gent vendrà, perquè la gent vendrà ben igual, l'efecte que se farà és que hi haurà molta de gelera, molta de basura per terra. També a Portals Vells, a Calvià, hi trobam un exemple de xiviu que té una ordre d'esbocament des de finals de 2009. La propietat ha realitzat una sol·licitud transitòria que està pendent de Madrid. Pel que fa als banyistes, hi ha disparitat d'opinions. M'agrada més anar a una platja, arribar i que només segui platja, no? Platja serena, si vol prendre alguna cosa, t'ho dus tu. Però, vamos, per la meva part, jo preferiria que no n'hi hagués. Y por eso vengo aquí, en esta playa. En otras playas no hay restaurante. Pues si gent que ve per l'estiu, pues, no sé, crec que és bo, no?, que hi hagi un poquet de... per demanar cosetes i per veure alguna cosa, no? A Mallorca hi ha 44 xivius sobre la platja, dels quals 33 són temporals i 11 són fixos. A més, n'hi ha 57 que estan dins el domini públic. El que sí que s'ha